per pensar, crec que l'arquitectura i ontologia de la plataforma de Decidim Barcelona, des de la meva experiència, crec que seria important doncs, tenir molt en compte aquestes dimensions tant de la ciutadania d'una banda i incorporar també aquesta dimensió del govern i de l'oposició, i podria ser que fins i tot, en certa manera, intentar incorporar també l'estructura més de l'administració pròpiament, que en un ajuntament com el de la ciutat de Barcelona té també una dinàmica pròpia. Una cosa seria la ontologia interna, però el que sí que penso és que de cara enfora, de cara als usuaris, és molt important treballar des d'una certa simplicitat, no? Per intentar també no crear, diguéssim, barreres o intentar estimular que diferents perfils no es puguin trobar còmodes en la plataforma.